En aquesta botiga de Palma, els vals de 15 euros de descompte per 30 euros de compra fins a un màxim de 4 per persona s'acabaren tot d'una. Ha anat molt bé, doncs, com un local i seguim molt contenta d'aquest clàssic comerç de paraigües de Palma destaquen que el descompte sí que ha incentivat la compra. Si havia de comprar una cosa un poc més barateta, comprava un poc més bo perquè ja que li sortia millor de, de preu i sí que ha incentivat la venda. Aquí també han acabat els vals que tenien disponibles, només reforçarien la informació als usuaris. Aquesta altra botiga també n'estan satisfets. El sistema del DNI, de solo el DNI, que cada persona tenga los cuatro bonos han sido maravilloso. La primera fue más complicada. Però està ha ido muy bien. Dels 40.000 vals de descompte del Palma Activa se n'han gastat més de 37.000 i tres de cada quatre comerços els han acabat tots. Les associacions Pimeco i Afedeco destaquen que aquests descomptes han ajudat les petites botigues a retrobar-se amb els clients després de la Covid i a sobreviure al calendari de rebaixes dels grossos. El fet que a primavera tinguem rebaixes d'estiu és una autèntica barbaritat i aquest bon us han ajudat a mitigar una mica les conseqüències d'aquesta rebaixa. L'Ajuntament de Palma calcula que la campanya, que ha comptat amb l'ajuda de la Cambra de Comerç, ha generat un volum de negoci de 2,5 milions d'euros i en prepara una nova edició passada d'estiu. La propera edició de la campanya de vals d'escompte que es durarà a terme els propers mesos de tardor i que comptarà amb una inversió econòmica superior. En aquesta edició, 240 petits comerços de Palma s'han beneficiat dels vals de descompte.